Bon dia a tots, Lopederos. Avui mos trobam a Sineu, a Cal Mariner. Aquí darrere tenc en Rafael, que és un dels socis del supermercat. Ara mateix hem acabat de fer l'auditoria, òbviament sempre presencial, i una de les coses que sempre m'agrada fer és inspeccionar la documentació prèvia. En el cas de Cal Mariner, venien d'un proveïdor que, òbviament, les auditories no se corresponien amb la realitat de l'empresa. Però, bueno, cap problema. Nosaltres el que hem fet ha estat adaptar tota la normativa a l'actualitat vigent d'aquesta empresa i ara mateix el que hem fet ha estat entregar ja tota la documentació i també, òbviament, cartelleria que estava totalment obsoleta, de forma que ja el supermercat Cal Mariner ja compleix en la llei. Així que res més per avui. Si veniu per aquí per Sineu, que aquí, com podeu veure, estem de vora l'estació i teniu un pot de rusca o voleu fer una mica de compra, ja ho sabeu, a Cal Mariner vos trataran superbé. Així que res més per avui. Salut i força!